consellers, daram inici a aquesta sessió extraordinària del plen del Consell Generau d'Aran, amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació se procedís de la pròrroga del contracte d'explotació, conservació i manteniment de sistemes de sanejament de la Val d'Aran. En tot cas, abans de dar-li la paraula un moment a la secretaria de les qüestions més tècniques, bàsicament se tracta, com acostumam a que es manté el contracte amb l'empresa que se n'encueda del sanejament i conservació d'aquests sistemes en la Val d'Aran i la pròrroga del contracte d'explotació. En tot cas, serà la secretària Bet que ho parlen a aquest respecte. Bon dia. L'únic que indica que el propi plec previa la possibilitat d'una pròrroga de 2 anys i aleshores és el que ara es farà l'exercici i així ho entenem convenient. Gràcies. Normalment aquestes pròrrogues també serveixen a treballar en la següent licitació, dat que també són contractes de certa complexitat. En tot cas, les passaria la paraula al grup de Convergència Aranesa. Bon dia, síndica, conselleres, consellers, i hem d'acord. Molt bé, podríem anar aprovat assentiment a aquest punt. El punt número 2 seria l'aprovació definitiva se procedís del Compte General de la memòria del Compte General consolidat del Consell General, dels organismes autònoms i de societats mercantiles per l'exercici 2024 i així sí que li passaríem la paraula a l'interventor de la casa per explicar corresponent. Bon dia, Solet. Remarcar el que diguem en comissió especial de comptes. No hi ha vera causa important en els comptes. Si heu fet la pregunta o hi ha qüestions. Gràcies. En tot cas, del grup de Convergència s'han vera qüestió al respecte. No, gràcies. Nosaltres ens vam abstenir per no haver participat en les comissions de tota l'economia. D'acord, doncs passam ara a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Moltes gràcies. El punt número 3, veiem que hi ha un plen bàsicament de tràmits administratius que són de besuny en aquestes dates també que hem d'aran. Seria el punt de compte de l'informe de la Sindicatura de Comptes de Catalunya relatiu al compte general de les corporacions locals en l'exercici 2023, que si també tornaria a passar la paraula a la intervenció. Com ja sabeu, cada any la Sindicatura de Comptes ha un resum de les liquidacions i dels comptes que les entitats locals li han enviant. És solet de donar compte d'aquest resum de la Sindicatura de Comptes, on nosaltres no sortim en cap lloc especialment destacat en negatiu. Ho hem dit dels comptes, que ja era la nostra obligació, i que és correcte. D'acord, gràcies. Per part del grup de Convergència, si hi ha algun comentari. Gràcies, d'acord. D'acord, doncs en què hi ha aquest plen extraordinari, que com a digui, un plen de tràmit, com vostès saben, a finals d'any que hi ha sèrie d'aprovacions. Ens emplaçam que és el proper plen, en el cas ja seria l'ordinari en principi, si no cau allò que és extraordinari, del mes de novembre. Molt bé, doncs gràcies a tots. Bon dia. Gràcies.